Continuant amb els exercicis de calentament que utilitzem, que fem per començar a tocar el clarinet, hem vist anteriorment, amb el vídeo anterior, un exercici que consisteix en fer dotzenes lligades. Ara farem una petita variació d'aquest exercici que en podem fer de moltes maneres. Jo us en diré un parell. La primera seria fer el mateix exercici de dotzenes, però pujant mig to a la nota quan arribes a la dotzena. És a dir, fer mi, si, pugem mig to, do, i tornem altra vegada a la dotzena, si. Després, cromàticament, seguim pujant fa, do, pugem mig to, do sostingut, i tornem al do altra vegada. I així, progressivament, fins a totes les notes que puguem, normalment arribant fins al fa, d'acord? Vaig a provar-ho. Començaré, en lloc de començar des del mi, començaré, per exemple, ara des del sol, d'acord? Fixeu-se que ho faig molt lentament per poder escoltar el so, per escoltar com sona d'afinació també, com sona de qualitat de so, com es projecta el so, com tinc posada l'embocadura, com tinc posats els dits. Intento fixar-me en tot això. I sobretot que quedi molt ben lligat i que no hi hagin salts quan canvio d'una nota a l'altra. Una altra variació d'aquest exercici seria el mateix, però en lloc de fer fem la dotzena i en lloc de fer mig to més, el que farem serà l'octava alta, és a dir, faríem, si comencem des de mi, seria mi, la dotzena si, i ara faríem l'octava del mi. El mateix amb el fa, dotzena do, i l'octava del fa, que és fa. D'aquesta manera abarquem dues octaves amb un mateix exercici i intentem que la sonoritat sigui la mateixa, tant amb el registre greu com amb el registre més agut. Vaig a començar, per exemple, fent-lo des del fa mateix. I així aniríem fent fins a arribar, com hem dit abans, amb el fa, per exemple, seria una bona nota.